Bueno, el moment en què es troba l'obra és precisament el moment que hem acabat de posar la part més alta de, de la rampa de pujada de l'atracció i bueno, ara ens queda continuar amb tota la resta i amb acabar l'edificació i tota la zona on el públic que no, que no pujarà a l'atracció doncs disfrutarà també d'ella amb tot el que això eh, comporta amb, amb aquest públic. Doncs bueno, s'ha fet molt, però encara queda per fer molt perquè el que s'ha fet fins ara és tot el tema de, de cimentacions, tot el tema de que coincideixin molt bé els pilars amb l'atracció. Eh, s'ha fet, o s'està fent, de fet, tota l'edificació, que és l'estació, el restaurant, etc. I encara queda doncs, tota la tematització de la zona on el públic podrà passar i podrà disfrutar de les noves experiències amb l'atracció. Home, de fet, no és que hi hagi hagut un moment més complex que l'altre. Sí que és veritat que el que hem fet fins ara, això d'arribar al punt més alt de, de la rampa de pujada, era un moment difícil, més que un moment era una conseqüència d'un un procés complex, que és el de fer totes les cimentacions i de fer tots els pilars i totes les parts de l'atracció perquè coincidissin perfectament a aquestes altures. Bueno, el que fa especial aquesta atracció, de fet, és el, el tamany. No, no oblidem que és l'atracció és la, la muntanya russa més alta d'Europa. Però no és només això, és també totes les sensacions que aportarà a la gent que hi puja a l'atracció. És a dir, eh, no oblidem que la gent que hi pugi eh, disfrutarà d'unes rampes molt grans, d'una sensació d'altura molt gran... Eh, disfrutarà també de, de passadissos, de, de túnels, de, de zones d'aigua i no només això, sinó també la gent que no hi puja tindrà una zona on disfrutar també de tota l'espectacularitat de l'atracció i de les sensacions que això hi ja aporta.